El que destaquem per sobre de tot de la reunió d'avui ha estat potser l'aprovació d'una dotació extraordinària a la convocatòria de l'impacte específicament destinada a territoris del Fons de Transició Nuclear. Això possibilitarà una dotació total de la convocatòria per aquest 2024 de 23,7 milions d'euros, 3,8 milions d'euros més del que estava inicialment previst per part de la Generalitat de Catalunya, i per tant això vol dir que ens permetrà finançar una totalitat de 43 projectes d'inversió als territoris del Fons de Transició Nuclear, amb una distribució molt equilibrada pel conjunt de comarques que formen part d'aquest territori i que en definitiva suposarà una inversió empresarial d'uns 69 milions d'euros i que farà possible la creació d'una mica més de 216 llocs de treball aquest any 2024. Crec que és potser el millor exemple, l'exemple més tangible de per què serveix aquest fons de transició nuclear, que en definitiva és per generar alternatives econòmiques en el territori, en un territori que a partir del 2030 es veurà afectat pel tancament de les centrals i que, per tant, el fons el que pretén és precisament això, incentivar l'inversió productiva, l'inversió que sigui capaç de generar alternatives econòmiques d'ocupació a tots aquests territoris. Els que es queden fora i no compleixen els requeriments de la convocatòria, haurem de veure de cara a futures convocatòries com ho fem per poder incloure el màxim nombre de projectes possibles. Diguéssim, a curt termini seran projectes que no són subvencionables i per tant no podran entrar com a beneficiaris d'aquesta convocatòria, però sí que una de les coses que ens ha instat l'òrgan de govern, i així ho farem, és de revisar les al·legacions i aquells projectes que no han pogut ser finançats de cara a futures convocatòries perquè s'hi puguin també acollir, o amb aquesta o amb altres convocatòries que es dotin a través del fons. O sigui, no queda cap projecte fora per manca de pressupost. Això és el que hem aconseguit avui, incorporant aquests 22, diguéssim, projectes que estaven o que estan en reserva en la resolució i que gràcies a aquesta dotació addicional de 3,8 podran ser finançats. En sector més primari també destacar que hi ha 3,5 milions d'euros que van destinats a complementar els projectes que es poden presentar a les convocatòries del Pla d'alimentació de Catalunya i que per tant s'adapten les convocatòries perquè siguin més atractives, tinguin més intensitat i s'adaptin a les necessitats del territori, i 4 milions d'euros i mig més també serà un programa d'ajuts que anirà destinat a les cooperatives de l'àmbit agroalimentari. Vull dir que aquesta convocatòria de l'impacte no és l'única que tenim, sinó que al mes de juliol sortiran convocatòries d'acció climàtica que aniran destinades específicament al sector primari. I en part ha estat perquè teníem molts més projectes subvencionables dels que, diguéssim, inicialment pensàvem. Pensàvem que teníem projectes subvencionables pel valor de gairebé 20 milions d'euros, finalment han sigut 23,7, i per tant hem reubicat els recursos de la manera més eficient. És a dir, probablement hi ha projectes que estan previstos pel 2024 que tenien un termini d'execució una mica més llarg i per tant reubiquem 3,7 milions d'euros en aquesta convocatòria que sabem que hi ha projectes privats que generen ocupació, que generen activitat econòmica i per tant val la pena finançar-los.